Gir les gralles ara serà un moment intent vàlid. Dos de set descarregat el vent bufava, els capgrossos han girat la torre i l'han salvat espectacularment. Un 2 de 7, que és un castell que el vent molesta, perquè és un castell més estret, més fràgil, es necessita més equilibri del normal per fer aquest castell, perquè té